si no tenim, diguéssim, un marc regulador on concebi l'habitatge com un dret i posem un topall, diguéssim, a l'increment sostingut del preu de l'habitatge, cada vegada estarem excloent a més persones. I aquest és el rostre de no legislar o de no regular el dret a l'habitatge, que és el recompte i el que ens trobem, diguéssim, en una nit com avui.